Estem a les dependències de la Coral Gospel Barcelona. Hem vingut a gaudir del joc dels grans èxits amb un grup d'amants de la música i el cant. Vaig a veure què em trobo per aquí. Doncs estem amb Josep Domènech, llicenciat en musicologia i fundador de la Coral Gospel Barcelona. Hola, Josep, com estàs? Molt bé, aquí estem. Quan es va fundar la Coral Gospel Barcelona? Doncs farà uns 10 anys, tot i que abans es deia Gospel Cross, fa 14, i a partir dels 10 doncs ja m'hi vaig posar al sèrio del tot. Quines són les condicions que són necessàries per formar part de la Coral Gospel Barcelona? Doncs en principi les úniques condicions són tenir ganes de cantar, hi ha una petita quota també, i a partir d'aquí amb el que ens anem trobant doncs ho anirem arreglant. Simpatia, molta simpatia i ganes de passar-ho de veritat. Simpatia, l'actitud és molt important també. Doncs hem vingut a jugar al joc dels grans èxits amb la Coral Gospel Barcelona, que ve disposada a fer-nos un cop de mà. I també amb el primer concursant, Jesús. Què tal, Jesús, com estàs? Molt bé, disposat a jugar. A jugar. Doncs mira, m'agrada fer aquests viatges musicals sempre recolzant-me amb la intel·ligència artificial, amb l'amnèsia, perquè a mi em falla la memòria. Amnèsia, dame una pista, a veure si la Coral Barcelona... A veure si saben aquella que va de Pau i que va ser la darrera del grup. Jesús, què? Títol intèrpret. Eso que tu me das, Jarabe de Palo, i és la darrera cançó que va composar el Pau Donés quan ja sabia que moria. Mare de Déu, m'has impressionat, Jesús. Doncs és així. I l'any el saps, l'any de la cançó? L'any? Jo crec que el 2020. No ho sé, ho tindria que consultar amb la intel·ligència artificial. En qualsevol cas, has estat mereixedor d'un detallet de Can Vila Boqueria. Molt bé. El millor pernil del món, reserva. A la Boqueria, el dia que vulguis, pots ampliar el fondo d'armario, perquè quedis content amb nosaltres, i moltes gràcies per haver participat. Un plaer. Sabem, Josep, que la Coral Gospel Barcelona té un ampli repertori, cançons populars, boleros, gospel. Com s'organitza tot això? Això una mica, jo el que a partir de les cançons el que faig és quan hi ha una cançó que no em puc treure del cap des de fa més d'un any, llavors la fem. I és el criteri de dir, si no em canso d'una cançó en un any, ja la podem fer. Però quin criteri segueixes, en aquest cas tu, per seleccionar les cançons? Les cançons són a plaer, les que a mi més m'agraden i em facin sentir emocions. A partir d'aquí faig la composició i ells em segueixen. Continuem amb la Coral Gospel Barcelona de nou, jugant al joc dels grans èxits. Hi ha un altre concursant, l'Àlex, que ha vingut també a gaudir del joc dels grans èxits. Àlex, vens disposat a encertar la cançó que cantarà el grup, a la Coral? A intentar-ho, espero que sí. Però anem a recolzar-nos amb la intel·ligència artificial a veure si ens dona alguna pista. Ara que cantin una que va de somnis després de sopar. Què, Àlex? Et va sonant la cançoneta Títol intèrpret.
Intèrpret, estic segur que és Sopa de Cabra. Sopa de Cabra. El títol tinc els meus dubtes. A veure, ho diu molts cops, la cançó. Sí, però és Lluita pels teus somnis. pot Lluita ser? pels teus somnis, és correcte, Ale! I ets mereixedor d'un detallet de Can Vila Boqueria, el millor pernil del món, tu. Collons. Perquè ho gaudeixis a casa, moltes gràcies. reserva, a la Boqueria, et tractarà molt bé. Moltes gràcies. Gràcies per haver participat. A vosaltres. Com es distribueix el grup, depenent de les diferents veus, Josep? Nosaltres ara hem arribat a cantar 5 veus, ara normalment cantem a 4, que és sopranos, mezzosoprano, alto i tenors i baixos. Déu-n'hi-do. Josep, sabent que Gospel Barcelona té un recorregut important d'actuacions, on heu actuat, així una mica emblemàticament parlant? Hem estat molts anys a l'església del Tibidabo, també a Santana, a la Sagrada Família. La veritat és que se'ns comencen a acabar els llocs de Barcelona, hem cantat una mica tots. Llavors, bueno, és un honor. A TV3 em sembla que també... També a TV3, ens truquen cada 2 o 3 anys ells. També, sí. Bueno, anem fent. La idea és que cada vegada ens truquen per fer alguna cosa, diem que sí, i a partir d'aquí... Com ho poden fer la gent a l'hora de poder posar-se en contacte amb nosaltres i contractar una actuació vostra per un esdeveniment o qualsevol cosa? Com ho han de fer? Molt fàcil. Coral Gospel Barcelona, estem a Google, els primers i els segons i els tercers. Estupend. Continuem jugant a grans èxits amb la Coral Gospel Barcelona i amb la Montse, que ens ha vingut a visitar avui també. Vens contenta, preparada per encertar la cançó que ens farà la Coral? I preparadíssima. Preparadíssima. Doncs jo tinc dificultats, necessito la intel·ligència artificial per poder esbrinar alguna pista. Dame una pista. Amnèsia. M'agradaria sentir la cançó de la millor, de la tigressa del rock and roll. Montse, Bueno, ho tenim això? sí, sí. Títol, intèrpret. la millor, la Tina Turner. The best. The best, la millor, the best. La tigressa. La tigressa. Tina Turner. Molt descansi, una fenòmena, una crac. Una crac, sí. Molt bé. I el títol Simply Best. Simply. Molt bé, molt bé. Pues has estat guanyadora d'un detallet de l'aplaudiment i d'un detallet de Can Vila Boqueria, el millor pernil del món. Helena, fins aquí el joc dels grans èxits d'avui. Hem gaudit molt amb la Coral Gospel Barcelona, que ens han preparat un tema molt especial. Adeu! Doncs amb la música, que sempre va molt bé per animar el dia, també tenim el